Jo m'interessava fer experiments, o sigui, mesurar coses, tocar les coses amb les mans, i a la Universitat de Barcelona hi ha gent que treballa amb experiments, però no era el tipus d'investigació que jo volia fer. I llavors vaig començar a mirar quines possibilitats hi havia per Europa i em vaig trobar, vaig tenir allò, estar al moment adequat, al lloc adequat, i vaig aconseguir trobar una plaça a Holanda, a la Universitat Tècnica de Delft. Just quan vaig acabar el doctorat vaig estar uns mesos al centre que es diu el Massachusetts Institute of Technology, que és el MIT, que està a Boston. I allà vaig estar uns mesos i d'allà vaig passar a fer un postdoctorat a la Universitat Tecnològica de Califòrnia, que està a prop de Los Angeles. I llavors de Los Angeles vaig passar a Canadà, a l'Institut de Computació Quàntica, que està dins de la Universitat de Waterloo. La meva investigació en concret és la computació quàntica, o sigui, és fer servir les propietats quàntiques dels sistemes per computar, o sigui, per utilitzar-ho com una aplicació. La matèria i la llum, totes les coses que ens envolten, doncs, tenen una descripció quàntica, que vol dir que les partícules tenen unes propietats que no són les mateixes que les quals estem acostumats. O sigui, hi ha dues o tres propietats claus, no? Que una és el que es diu la superposició, que és una mica el que us explicava, que és un sistema quàntic, en un moment determinat, pot tenir la probabilitat de trobar-se en dos estats a la vegada. I dos estats vol dir dos estats energètics, o sigui que estigui en el seu estat més tranquil o en un estat més enèrgic, o que físicament estigui al sistema quàntic, que pot ser un electró o un protó o una altra partícula quàntica, que es trobi en dos llocs a la vegada, o que en una paret tu envies una partícula quàntica i pot travessar la paret. La meva investigació és en computació quàntica, que vol dir aprofitar les propietats de la física quàntica per fer operacions, o sigui, per buscar aplicacions de coses que puguin ser útils. Si tu ara prens aquesta superposició, o sigui, un àtom mateix, que tingui un estat d'energia que està tranquil, que no li passa res, o un estat energètic que està més excitat. Doncs si jo en aquests dos estats, a un li dic 0 i a l'altre li dic 1, ara el que tinc és un bit. O sigui, tinc dos estats, o 0 o 1. Això, els ordinadors, els que estem acostumats, tota la informació que processen la processen amb zeros i uns, que és el codi binari, el que es diu l'àlgebra de Boole, fan operacions lògiques als ordinadors amb zeros i uns. Doncs si jo ara tinc aquest àtom i té aquest 0 i aquest 1, ho puc utilitzar com si fos un bit d'un ordinador. La diferència és que pot ser que aquest àtom es trobi a l'estat 0, a l'estat 1, o pot ser que es trobi entremig, 0 i 1 a la vegada. Llavors, què vol dir? Doncs que ara jo tinc un sistema que em permet calcular en paral·lel la possibilitat que sigui 0 o la possibilitat que sigui 1. I això té a veure amb la teoria dels universos paral·lels. Amb la computació quàntica el que es tracta és aprofitar que tens tots aquests universos paral·lels de diferents possibilitats dels teus bits per fer un càlcul paral·lel a la vegada massiu. Si tu ets capaç d'aconseguir controlar molts d'aquests bits quàntics, el que pots fer és fer un ordinador. Llavors tens un ordinador que té una capacitat de computar que és superior si ajuntes a tots els ordinadors de la Terra i els poses junts. És una màquina del futur, però que està arribant, però realment és una màquina que permet fer coses que, o sigui, no és que siguin difícils, que ara diguem, és que això és molt difícil, és que permet fer coses que ara mateix ni sabem que podem fer. La criptografia actual, quan tu envies informació per internet, quan tu pagues alguna cosa amb la teva targeta de crèdit, aquella informació queda encriptada. O sigui, si algú pogués interferir quan tu pagues una cosa i interfereix el teu missatge, es trobaria una quantitat d'informació que seria indesxifrable. Per desxifrar aquell text es necessita un aparell que pugui agafar un número gegant de 100 xifres, més o menys, i trobar els seus factors primers. I els ordinadors que tenim no ho poden fer. O sigui, els números que es fan servir són tan grans que el millor ordinador del món necessitaria l'edat de l'univers per poder desencriptar aquests missatges. Però resulta que el primer algoritme quàntic que es va descobrir, precisament ataca aquest problema. I llavors pot factoritzar un número gegant en qüestió de minuts o hores. O sigui, la criptografia actual està amenaçada. Tot i així, de la mateixa manera que la computació quàntica et dona aquesta
màquina que sona perillosa d'entrada, també et dona la solució, que es diu criptografia quàntica. O sigui, la informació, aquest codi RSA que he explicat, doncs, diguem, es pot superar, es pot millorar, fent servir tècniques diferents que encripten la informació amb sistemes quàntics. I llavors aquesta criptografia quàntica és segura fins i tot contra atacs d'ordinadors quàntics. Però té més possibilitats, o sigui, hi ha la idea de fer servir aquest ordinador quàntic que es pugui programar per fer-lo com un simulador. O sigui, què vol dir fer un simulador? Si, per exemple, agafes una proteïna, l'ADN. L'ADN és una molècula gegant, no?, que té milions i milions d'àtoms. Llavors, si tu vols calcular exactament com es torça l'ADN degut a la interferència amb una altra proteïna, i aquí tens això que explicava abans de la superposició d'estats, que la mateixa molècula es pot trobar en milers de milions de possibilitats a la vegada. I si vols calcular bé el teu problema, ho has de tenir tot en compte. Llavors, això amb un ordinador normal és impossible. Un ordinador quàntic el que et permet és agafar cada un d'aquests bits quàntics, que són les unitats bàsiques de l'ordinador quàntic, i associar-li a un bit quàntic un àtom. De tal manera que una molècula de 50 àtoms necessita 50 bits quàntics. I llavors pots simular exactament com es comporta aquella molècula simplement deixant córrer el teu ordinador quàntic. Un tema que els biòlegs i els químics estan molt interessats perquè té a veure amb fàrmacs, té a veure amb malalties, deformacions, càncer, vull dir, és un tema que té molt de potencial i a tothom li interessa. També pots simular materials, o sigui, pots agafar, per exemple, un conjunt d'àtoms que representin la xarxa cristal·lina d'un sòlid. I llavors pots veure si aquests àtoms tinguessin una certa configuració, doncs quin material tindries. Hi ha l'exemple més tradicional, que és la superconductivitat, perquè no s'entén massa bé què passa amb aquests materials que mostren superconductivitat a temperatures altes. Llavors, si poguéssim simular aquest sistema amb un simulador quàntic, doncs potser podríem entendre què és el que fa que la superconductivitat existeixi a temperatures altes, i llavors podrien dissenyar materials nous. Els àtoms no els veiem, però en realitat la física quàntica la pots observar amb sistemes que no són atòmics. I jo el que em dedico és a estudiar circuits que són superconductors, o sigui, dissenyo circuits, són petits, són circuits d'escala de les micres, o sigui, són una mil·lèsima part d'un mil·límetre, i llavors aquests circuits els refredem, es converteixen en un superconductor, i el que fem és utilitzar aquests circuits llavors com si fossin àtoms. De fet, el circuit es comporta com un àtom artificial. Què vol dir? Doncs que té uns nivells energètics que estan discretitzats, o sigui, estan quantitzats, i tu pots controlar l'estat energètic d'aquest circuit. El que permet aquesta tecnologia és dissenyar un circuit prou gran que es comporti com un ordinador quàntic. Això es coneix com jo dic bits quàntics, en anglès es diuen quantum bits i abreviat la gent fa servir qubits. Sí, jo vaig entrar en aquest món el 2005, o sigui, per mi ja fa més de 12 anys, però ja feia temps que aquest tema anava, no? Doncs ara mateix en el món existeixen uns processadors que tenen entre 10 i 20 d'aquests bits quàntics. Per poder aplicar aquests aparells a casos reals, a problemes reals, la gent està pensant que si en tinguéssim uns 100, que no són tants més, doncs amb 100 ja podries fer coses, o sigui, ja és 2 elevat a 100, i amb ordinadors clàssics, oblida tant. De fet, el número crític és el 50, o sigui, a partir de 50 la computació clàssica ja no pot competir amb la computació quàntica. Tant Google com IBM com altres empreses han vist que aquests circuits superconductors són els que prometen més i han començat a invertir de forma seriosa i estan treballant en treure productes comercials. De fet, IBM tenen un servei que és com un núvol, o sigui, és un núvol que tu t'hi pots connectar i pots fer un càlcul fent servir el seu mini-ordinador quàntic. Llavors, aquesta gent estan desenvolupant circuits que diuen que aquest any arribaran als 50. Quan tens 50 qubits, doncs ja pots començar a fer coses interessants. Tot i que quines coses, això de fet és un altre front de recerca perquè no és obvi què es pot fer amb 50 qubits. Per exemple, el trànsit d'una ciutat gran, doncs com modificar
jo què sé, els semàfors o la velocitat. Doncs això és un problema molt dur de calcular clàssicament, però la gent està estudiant codificar aquest problema amb un processador quàntic. I això està passant. Vull dir, hi ha ciutats que estan treballant amb algunes d'aquestes empreses per intentar atacar aquests problemes. A l'escala de 5-10 anys és el temps que trigarem a començar a sentir parlar ja d'això, de processadors quàntics comercials. Per preocupar-nos de tot això de la criptografia, per això sí que es necessiten milions de qubits. I això sí que encara estem parlant entre 10 i 20 anys. Però jo crec que hi haurà un procés d'acceleració, que a mesura que s'arribi a 100, de 100 a 1000 serà molt més ràpid que de 10 a 100. Sobretot a la que la gent vegi que això realment té una sortida, hi haurà més diners ficats, més gent. De fet, tot això de les tecnologies quàntiques ha permès crear, diguem, la figura del físic. Dedicar-te a fer físic era això, o investigar o anar a fer de professor. En canvi, ara tens la possibilitat de treballar com a físic en una empresa que desenvolupa ordinadors quàntics. El Mare Nostrum és un superordinador, o sigui, molts discs durs, diguem-ho així, processadors que treballen a la vegada, i realment això permet fer coses que són milions de vegades més potents que un ordinador com el que tens a casa. El centre, que es diu el Barcelona Supercomputing Center, el BSC, doncs ja fa anys que existeix, més de 10 anys, i ara mateix hi treballen unes 400 persones, o sigui, dona molta sortida. Sé que hi ha molts informàtics, però també hi ha alguns físics i matemàtics que realment allà tenen molt per fer. De fet, jo ara m'han contractat, aquest centre, perquè el que busquen ara és desenvolupar una nova línia de computació quàntica. O sigui, perquè pels centres de supercomputació, ara mateix, si tu vols fer un càlcul complicat, el millor que pots fer és anar a contractar un servei en un d'aquests superordinadors, que n'hi ha uns quants per tot el món. Però què passa? Si el dia que tinguem un ordinador quàntic, hi haurà coses que el superordinador ja no servirà. Llavors, què està passant? Doncs que els centres de supercomputació estan dient, en lloc de competir contra aquesta tecnologia, que tard o d'hora ens deixarà obsolets, doncs anem a incorporar-la. Llavors, al centre d'aquí de Barcelona han decidit obrir aquesta línia de computació quàntica i som ara un equip de gent que inclou un altre professor de la Universitat de Barcelona, que és un físic teòric, que es diu José Ignacio Latorre. Estem muntant un equip de teòrics i de físics experimentals per desenvolupar un processador quàntic aquí. I clar, això donarà peu a que necessitarem bastanta mà d'obra, però mà d'obra qualificada. Ara mateix en el món és complicat per tothom trobar feina, però per als que són físics, sobretot físics, que busquen una feina en una universitat, com a investigadors, és molt dur. I el que vaig decidir va ser, sobretot també encoratjat per el que estàvem parlant amb aquest altre professor, amb el José Ignacio, i em va dir que aquí podríem intentar muntar alguna cosa. Va aparèixer aquesta possibilitat del centre de supercomputació i per mi ha estat la raó per la qual m'ha fet decidir que ja no em moc més, ja em quedo aquí. La gent s'ha de motivar a aprendre coses que no t'ensenyen a la carrera, i, per exemple, la programació avui dia és una qualitat que, jo crec que ara mateix és la carrera estrella, la informàtica, i tothom que sap més o menys informàtica sense ser informàtic pot trobar una feina. Tot això és un avantatge que ara mateix vull que els joves coneguin. I més enllà d'això, el que m'afecta a mi, sobretot que es conegui molt més que les tecnologies quàntiques, no només la computació quàntica que he parlat, sinó hi ha altres possibilitats, aniran a més. I llavors el paper de treballar de físic cada cop serà menys estrany. Potser el lloc on se n'ha parlat més era el Canadà, perquè al Canadà tenen la seva història local, amb el tema del Quebec, tot i que ara mateix està amb hores molt baixes allà, però s'han interessat, sobretot els partits independentistes del Quebec s'estan fixant molt a la televisió d'allà, de tant en tant, quan hi havia les manifestacions de l'11 de setembre, de cada 11 de setembre,
sortien a les notícies, no? I llavors doncs, això sorprenia que arribés a tenir un ressò tan gran, però tothom està en boca de tothom. O sigui, tothom que més o menys mira fora del seu país, doncs això la gent en sent a parlar. Jo vaig marxar cap a Estats Units el 2011, que va ser doncs, quan van començar a haver les manifestacions massives de cada 11 de setembre, o sigui, me les vaig perdre totes. La gent del carrer, no? Que s'hagin decidit a moure's tant, això és el que em va sorprendre més, i cada cop més, no? Que la gent tingués menys por o que diguessin les coses més clares del que fins llavors, fins a l'any 2010, es deien. Podràs estar aquí l'1 d'octubre per votar? Sí, m'asseguraré que no tinc res.